Als peus de la cara nord de l'Eiger es troba Grindelwald, un dels centres d'esquí més importants de Suïssa. Disposa de prop de 200 quilòmetres de pistes i la possibilitat de fer moltes altres activitats com llargs descensos amb trineu. Una altra opció, menys coneguda, són les excursions amb esquís de muntanya. Aquesta muntanya és el Rettichorn. És un lloc molt bonic per fer-hi una excursió. Al seu cim hi ha unes vistes molt bones. És excel·lent per fer esquí de muntanya. El recorregut que ens proposa en Hans Wally es fa en unes 3 hores, amb un desnivell de 580 metres, o sigui que és molt assequible. Aquí tenim el camí que segueix recte. Per aquí es pot seguir caminant o en trineu. Però nosaltres hem d'agafar aquest altre camí cap al Rettichorn. Ens trobem a la regió del Jungfrau, al sud de Suïssa, molt a prop de la frontera amb Itàlia, una zona on de neu a l'hivern no en falta. Només 2 hores i al cim. El Rettichorn és un cim modest, de només 2.757 metres, per tant, força baix comparat amb els gegants de 4.000 metres situats al costat de l'Eiger. Ara bé, la seva situació geogràfica el converteix en un excel·lent mirador dels Alps bernesos. Ja som dalt. És un dels llocs més bonics de la Terra. Hi ha unes grans vistes a un costat i a l'altre. Destaca per davant de tot la cara nord de l'Eiger, una de les muntanyes mítiques de l'alpinisme, on molts muntanyencs s'hi han deixat la vida. El Monch i el Jungfrau són els dos 4.000 de la zona que treuen el cap per darrere. I també és imponent la presència del Finsteraarhorn, de 4.274 metres d'altitud. Grindelwald és un bon lloc per a l'esquí. Tenim moltes pistes, molts remuntadors. I si vens fins aquí, estàs completament sol. No hi ha gent, tot tranquil, és silenci. És un lloc molt especial. L'inici de la baixada es fa per aquesta bonica aresta, que continua tenint unes esplèndides vistes. Però de seguida ens posem als esquís per gaudir de la part més gratificant de l'esquí de muntanya, el descens, i en aquest cas amb una excel·lent neu. Mentre a l'altra banda del Rettichorn l'estació bull d'esquiadors, aquí ens trobem un immens descens pràcticament per nosaltres sols. Un descens de més de 1.000 metres de desnivell des del cim fins al poble de Grindelwald. Aquesta és la neu de Grindelwald, el que estàvem buscant. El Rettichorn és segurament un dels indrets menys coneguts de la zona, entre altres coses perquè no hi ha cap aparell mecànic que et pugui transportar fins dalt. Per això, és un indret ideal per gaudir d'un tranquil i solitari descens per neu fora pistes.